La Junta Directiva del Badalona ha engegat diverses mesures de cara al partit de diumenge per poder potenciar la màxima assistència d'espectadors al Camp del Centenari. La més important serà que cada soci podrà entrar un acompanyant. A més, també es facilitarà l'entrada per familiars del futbol base de l'entitat i també es distribuiran algunes invitacions en punts estratègics per tal de trobar el màxim caliu possible a les graderies. Des de la plantilla també veuen amb molts bons ulls la possibilitat de rebre el millor suport. Es un partido importantísimo. Este partido creo que nos va a marcar el estar o no. Yo creo que la gente tiene que asistir al partido, animar, ayudar y entre todos tirar esto adelante, que creo que por equipo, por ciudad, por afición tenemos potencial para conseguirlo. La curiositat a l'entrenament d'avui ha estat la presència d'alguns integrants d'una escola de futbol japonesa que es troben durant uns dies a Barcelona i que han demanat permís a Manolo Márquez per poder-se exercitar amb l'equip.